la següent ponència, Llíria, l'avantguarda en la defensa immediata de València, la presenta Carles Asensi Torres. Carles és un historiador llicenciat en la Universitat de València i actualment forma part del personal de l'Ajuntament de Llíria i està en l'arxiu municipal. Allí ens l'he trobat algunes vegades, entre papers, buscant llibres i demanant-se llibres, segurament. Fa treball administratiu, però en això no té prou, Carles, i fa també un treball divulgatiu. El que més m'agrada d'ell és la part, diguem, no la part administrativa, que és més avorrida, diguem, i l'altra és la que li encanta anar per les muntanyes a buscar bancals que tenen trinxeres i coses així. Actualment, fa un any exacte de l'exposició. Fa un any exacte va muntar i va presentar una exposició en Llíria, Sang, Suor i Ciment, la línia fortificada de Llíria en la Guerra Civil. En aquesta exposició impressionant, magnífica, va estar almenys un mes o dos, va estar allí en la Casa de la Vila, en Llíria, i hi havia molts mapes, i hi ha molts mapes, és una exposició molt didàctica. Jo la vaig veure, me va agradar molt perquè la vaig trobar molt didàctica. No són aquests mapes abigarrats, que a vegades veus i diries... No, me va agradar molt, sincerament, Carles, perquè era molt clara, molt diàfana, una exposició no molt complexa, sinó molt fàcil de veure i molt agradable de visitar. Fotografia i mapes... La tenim a CM Castell. La tenim a CM Castell. I aquesta exposició portava un catàleg, el catàleg de l'exposició, que se va publicar en la revista Lauro número 13. Se diu Patrimoni... és el catàleg de la revista. Bé, amb tots aquests documents, amb tots aquests coneixements, ja li deixo la paraula a Carles, que ell ens explicarà una de les coses que més m'encanten i que, sobretot, el més content estic de presentar-lo és que presentem una figura jove i entusiasmada. I això, en la nostra comarca, no és molt habitual. La joventut i l'entusiasme per un treball d'investigació comercial. És la paraula, Carles. Jo primer que tot volia agrair sobretot tot l'esforç que ha fet l'equip de l'Igreco, que és un esforç que no es veu i és molt gran a l'hora d'organitzar i gestionar també totes aquestes jornades, aquest congrés. Després també volia expulsar el meu company Jordi Romero, que no ha pogut vindre per motius professionals, perquè se vaya a un fort de casinos i este cap de setmana és la Fira del Torró, que de saber és el deber de vida i ja estarem. Jo vaig al Servei també, sobretot agrair la vostra presència, perquè és un esforç un cap de setmana vindre a aquesta. Bé, jo molt... El tema del temps jo no controlem molt, la veritat, sinó que igual me quedé por igual me quedé ja. Esta carne sí que te controla. Esta carne sí que Bé, el títol jo penso que és molt clar, que és evident que Llíria és l'avantguarda de la defensa immediata de València. Com està parlant tant Julio avui matí com Esteban també, s'ha fet veure que davant d'aquesta línia Puigcarasols hi ha una línia defensiva que està per davant d'ella, realment que això que anomenem com el sector Llíria, com el sector. No sé si això me va... Si no passa tu, passa tu. Primer que tot, sí que cal, per aquells que no conegueu un poc el context, una aproximació a quina època pleguem en el 1938, com està la situació. Bé, el 15 d'abril, l'exèrcit de Franco arriba a la línia Vinaròs-Benicarló, talla el territori republicà en dos i en tan sols 2 mesos després arriba a la ciutat de Castelló. Això el que fa és que situa el front de batalla a només 60 quilòmetres de València.
Aquesta preocupació de que València pugui caure en mans de l'exèrcit de Franco, d'acord, és evident perquè València simplement és el port de subministrament de Madrid, de l'assetjada a Madrid. Madrid està assetjada des del novembre del 36 i el principal port d'abastiment que té, en línia recta, sobretot el camí de Madrid, és València. Davant d'aquesta preocupació, les autoritats tant civils com militars de la República el que fan és exposar i projectar una sèrie de defenses que puguen detindre i endarrerir l'abans de l'exèrcit de Franco cap a València. Una d'elles és la famosíssima i resistent línia Ixi de Gaceta, que va ser una de les principals batalles de les victòries defensives de la República, i la segona és aquest conjunt de línies que estan en torn a València, la línia immediata i la línia intermèdia. Dins d'aquest conjunt de defenses de València trobem, com ha dit este plano que apareix al 2019, apareix una publicació al Lauro número 12, escrit per Esteban i per José Alexandre. El conjunt defensiu de Llíria, d'acord? Anomenat sector Llíria, d'acord? De la manera que falta, òbviament, així la llegenda que permetria llegir un poc quin és aquest esquema gràfic que trobem així, però el que sí que és clar és que trobem que és un conjunt defensiu planificat, totalment projectat, d'acord? No són coses, elements que estan situats ahí per azar, sinó que està debidament planificat i debidament projectat per l'exèrcit. Passem al següent. El sector Llíria, defensar l'aeròdrom. Tots sabem, la major part que tenim així, que a Llíria hi ha un aeròdrom molt important dins de la Guerra Civil. A partir del 36 comença a construir-se aquest aeròdrom, en constància a través de les fonts documentals. És un aeròdrom molt gran que permet avions d'alta capacitat, com per exemple els Tupolev, s'anomena Katiuska, que són bombarders pesats, que van estar contínuament en relació amb el front de terror. Aquesta és una infogràfica que trobem d'un mapa del CTV, dels italians, en el que ja anomena així, que tenim present, aquest aeròdrom, i, si us doneu compte, tots aquests gràfics que ven així fan referència a defenses. En aquest cas, aquest mapa, que és de l'Arxiu Militar d'Àvila, sí que conté la llegenda i sabem llegir, que és el que ens volen dir amb aquestes grafies. I aquesta és una fotografia molt bona, molt bona. Aquest és l'aeròdrom de Llíria, en un bombardeig del dia 26 de juny del 38. Si us donem compte, tots aquests núvols que veiem així són l'impacte de les bombes al camp d'aviació. Com veieu així, està clarament identificat la carretera que va a Casinos, que és la línia de la CV35, direcció Casinos, direcció Llíria, i, òbviament, com sempre, l'orientació al nord. D'acord? Està tret del Biblioteca Virtual de Defensa. Bé, fins al 2019 teníem pensat que aquestes línies estaven girades entorn a la defensa de l'aeròdrom, que, com he dit, és un dels elements més importants que anem a trobar dins de la infraestructura militar a Llíria. Però, arran d'una informació que apareix ja publicada en l'obra d'Emil Galdón, La batalla de València, nomena que el que fora ministre de la República, Julio Just, de València Julio Just, envia una missiva al cap de l'Estat Major anomenant que hi ha 3 punts que estan indefensos de cara a un possible avanç, una possible ruptura en el front de la línia XY. Y un d'ells anava a ser Llíria. Y literalment, 3 grandes puertas a lluvia abiertas a la invasión de la provincia de Valencia. La carretera del Estado, Locao, Marinas y Gátova, la carretera de Alcúm, Altura, que comunica el distrito de Villar de Arzobispo con Segorbe, la tercera, la carretera que va de Aras del Puente, que avui ja serà los Olmos, a la estación de Mora de Rubieros. Este van a parlar també de la importància de Mora de Rubieros en la defensa de València. Cabeza del primer sistema de fortificación a su sector debe ser Llíria. Este document el va passar, el dic agrair a José Urbán, que està també, i després l'escoltarem, perquè dona una claritat absoluta al per què se construeixen aquestes defenses en torn a la ciutat de Llíria. El sector de Llíria està dins d'aquest conjunt de la defensa immediata. Es va crear un debat perquè, evidentment, no està dins d'aquesta línia contínua que anomenem Puigcarasols, que coneguem com Puigcarasols, però en un document que vam donar des de l'arxiu municipal ens detalla que el comitè executiu
es posa en contacte amb la delegació de presons, amb el Ministeri de Justícia, i sol·licita que, per favor, tinguin en compte que els presoners que estan treballant a aquestes línies fortificades, presoners de guerra, tenen unes... estan tot el rato, diguem, com vacilant a la gent, la seva... Sí, verborreo, diguem, que no és adequada, d'acord? Aleshores tenen que es queixen, perquè no són. Aleshores, què fan des de la delegació de presons? Envien documentació a, tenim així, el senyor coronel inspector de les fortificacions immediates, d'acord? Que és que s'estan construint en Llíria. Tres parts, que ell fa referència al senyor coronel perquè es basa en la documentació militar que diu que els partes que s'envien des de l'Estat Major diu que vienen los partes cursados por el señor Teniente Plaza, delegado en Llíria del señor coronel inspector de las fortificaciones inmediatas a dicha autoridad. És a dir, aquesta documentació el que fa és documentar, amb la redundància, que efectivament aquesta construcció, aquesta planificació, aquesta projecció de les defenses de Llíria entren dins del que se coneix com a defensa immediata de València. Per tant, aquesta documentació ja podem utilitzar-la per a poder confirmar que Llíria entra dins d'aquest projecte. Per què Llíria és important dins la defensa de València? Perquè, efectivament, amb l'ofensiva de Franco, amb l'exèrcit Galícia, l'exèrcit Castella i el comandament Enllaç, situa el front a Llíria a una distància de 33 quilòmetres. 33 quilòmetres en el vèrtex de la Salada, que és l'actual Andilla. Avui està allí una base militar abandonada, que és la base militar del Tor. No sé si la conegueu, si us escoltat. Es situa directament a 33 quilòmetres, d'acord? Per tant, en el moment se trenque per algun costat el front, van a poder anar directament a Llíria i des de Llíria, sabeu que és un passeig a anar cap a València. Tocarien amb la línia Puigcarasols, però seria un autèntic passeig. Què és el que diu Just? Just diu que hi ha 3 grans vies de comunicació directa amb el front, i és cert. La primera, en el sector nord, és la que ve des de la zona d'altura, que seria la carretera que va a Sagunt, que és la que volien trencar i que l'exèrcit de la República el para a Viver, que té enllaços a través de, primer, el camí que ve des de Marines, que s'anomena antigament el camí de Margalé, que avui en dia ja seria el camí de Casaveres, des de l'Ocau la C25, que ve directa per el Parc de Sant Vicent a Llíria, i l'altra que ja va directa a Bétera. D'acord? Un poc més al nord-oest trobem el que ve directe des del mateix front i passa per Begís, i en Begís va enllaçant la zona de Jèrica, aquest és el camí de Jèrica, la zona de Begís que venien a Alcubles i d'Alcubles podien vindre perfectament fins a Llíria, i des d'Alcubles també enllaçar amb Casinos i de Casinos Villar del Febís per agafar la CV35, diguem que és aquesta carretera que hem vist abans en la fotografia aèria. Per tant, tenim aquestes 3 grans portes d'entrada, també està de Pedralba, que venen des de la zona de Ares de los Olmos, la zona de Villa, del Casino, poden acudir a Pedralba, trencar per el riu i accedir tant a Llíria com a Massip. I, òbviament, ja agafar aquesta carretera lineada que va a València, encara que així, com hem dit abans, apararia la línia Puigcarasols. Per tant, trobem 3 grans sectors que van a defendre aquestes 3 grans vies de comunicació. El sector nord, on anem a trobar 4 centres de resistència, el sector nord-oest, que anem a trobar 2 centres de resistència, i el sector oest, que anem a trobar també 2 centres de resistència. En aquell moment ha parat Esteban, que evidentment tot aquest sector, com veurem després en el mapa, deixa al descobert una zona propera a la Pobla, però ahir el que va a passar és que justament està el Manant del Carreixet, que és una defensa natural, al igual que se van aprofitar les Rambles Primera i Castellarra, i, òbviament, així ja van enllaçar amb el sector Bétera d'aquesta línia Puigcarasols. A la part oest trobem una altra línia defensiva natural, que és el riu Túria, i així enllaça, com va dir també Esteban, i imagina que també parlarà tot el després, amb la línia de Vilamarxant, les Rodanes, Riba-roja. Per tant, trobem que aquest escuderia, aquest sector Llíria, el que fa és estar molt més avançat a les defenses principals, però va enllaçar, sense deixar ningú punt feble, amb la resta. Sabem que no se va a finalitzar tot el projectat,
Ara veurem en la següent imatge. D'acord? En la següent imatge, perdó. Però ara parlem un poc de com hem arribat tots els investigadors que han treballat el sector de Llíria a les conclusions que avui en dia arribem. Primer que tot, sí que volia anomenar els antecedents, no? En aquest cas és la documentació original que trobem i que s'ha treballat ja fa molts anys. Després els testimonis, fonts primàries que tenim, per exemple, José Durán Martínez, que viu la Guerra Civil a Llíria i escriu un diari que abarca tots els 3 anys del conflicte, Romero Ferrer, i l'oralitat, i sobretot caçadors, que per la zona de Llíria és molt agresta, hi ha molta muntanya, i els caçadors que van a caçar van trobant aquest tipus d'elements. Després també cal destacar els treballs de particulars, en aquest cas José Montesinos, que ens acompanya així, que ha fet una gran labor, el tema de recerca d'aquests elements. A partir del 2014 comença a tenir una gran importància, comença a ser ja objecte d'estudi del Servei d'Arqueologia Municipal, de la mà de Vicente Escrivá i Xavier Vidal. Successivament es fan campanyes arqueològiques en torno a aquest patrimoni, que estic supervisant entre 2015 i 2017. Al 2019, Jordi Romero, el meu company, elabora tot un treball final de màster que serveix per a catalogar aquest conjunt d'elements que conformen el sector Llíria, amb un treball de camp impressionant, amb un treball que cal agrair, perquè ara veureu que no és molt senzill, i el que aconsegueix són identificar 47 elements i distribuir-los en 7 categories. Després, 4 anys després, enguany, l'any passat i enguany, vaig ser jo el que va ampliar aquest catàleg, que ja va néixer el 2014, i amb un accés a uns 61 elements, dividits sempre en aquestes 7 categories. En aquests elements incloem avui en dia el centre de resistència de la Lloma del Mas, que és part del terme de Benaguasil, i un altre que està en Olocau. Bé, partint de la metodologia utilitzada, arribem a les fonts primàries. En aquest cas és José Durán. José Durán ens diu que a dia del 9 de noviembre del 38, desde la Maimona por el pozo de Gerardo hasta el río, pasando por les traveses, todo está fortificado con trincheras y nidos de ametralladoras. Això ho diu, torna a dir, en novembre del 38. Un dia després, el front de l'Ebre desapareix i la República d'ahir agota la seva capacitat militar. Això vol dir que la República ja no té ninguna capacitat per a poder seguir lluitant. Va intentar fer-ho als fronts d'Andalusia i Extremadura, però no va servir res. Passem. Altra font primària, que és la documentació original, d'acord, en aquest cas de l'Arxiu General Militar d'Àvila, en el que, si ens donem compte, encara que no tinguem la llegenda, juntament amb el treball de camp, amb la prospecció arqueològica, endevinem que aquests puntets que tenim així més xicotets fan referència a niu d'ametralladora. I estos que tenim així, que hi ha una fletxeta, com una espècie d'arc, fan referència a nius antiaeri d'observació. Aleshores, tinguent això en compte, nosaltres el que ens queda és anar al terreny i buscar. Com ho fem? Primer basant-se amb això, basant-se amb estos, en aquest cas és el centre de resistència del Caramello, que el tenim així davant, en el que ens diu que hi ha 4 elements. Nosaltres, i en consideració aquests 4 elements, anem al lloc i investiguem. Com ho fem? Bé, primer que tot, és una feina que és bastant simple, però que és cansada, és utilitzar les ferramentes que tenim avui en dia. Fa igual 30 anys no tenim aquestes ferramentes, això és el Google Earth, són vistes satelitals, i a través de les vistes satelitals podem trobar aquests elements que apareixen al mapa. Com ho fem? Doncs entrenant la vista. Al principi, això és la modalitat del Caramello, d'acord? Així que no se veu res. Imagina. Bé, conforme anem apropant-se, ja veiem que així hi ha una alteració. Així veiem que hi ha com una espècie d'endosforaig a la terra, no? I en el moment d'arribar allí ens donem compte que efectivament és un niu d'ametralladora. D'acord? Passem. Aquests són els 3 dels 4 que s'han localitzat. D'acord? Passem. I el que fa referència a tot el que hem visitat, d'acord, és que hem pogut geolocalitzar a través de les ferramentes que tenim avui en dia tots els punts i ens ha sortit aquest mapa, d'acord, que si el comparem amb l'altre de l'Arxiu Militar d'Àvila, doncs evidentment tenen moltes similituds. Què passa? També podem accedir a altra ferramenta essencial que són les ortofotos o fotografies aèries antigues, que ens permet veure des de la distància al temps
com ha canviat, com ha evolucionat el terreny. En aquest cas, este és el centre de resistència de la Cosa Bona, i així trobem molt clarament una trinxera en zig-zag. L'any 56, el vol americà. L'any 76, se veu perfectament, les càmeres han millorat, una línia de trinxera en zig-zag, que està el centre de resistència de la Cosa Bona. Passem la següent, i de repente, 2023, s'ha perdut. Per tant, estem davant d'un hàndicap que és el rellotge. Si no identifiquem, si no localitzem aquests elements, òbviament desapareixen. Què queda? Ens queda sobretot una geolocalització molt bona de tot el conjunt, d'acord? Amb aparells no amb el mòbil, perquè el mòbil òbviament té sempre una sèrie de dades, però el que sí que queda és un exhaustiu estudi de les trinxeres. Allí ja tenim quilòmetres i quilòmetres de trinxeres, algunes d'elles estan visibles, altres no, però que necessiten un estudi molt exhaustiu. Primera, amb la geolocalització amb GPS, és a dir, les distàncies que fa, el recorregut que fa, establir quants quilòmetres de trinxera hi ha, i a banda que les trinxeres i els elements es donen pistes, perquè les trinxeres sempre van a parar a elements, ja siguin refugis, unes enrolladores, etc. I al revés, des de les enrolladores s'arriben a les trinxeres. Passem? Com veia, se continua fortificant. De fet, tenim estratigrafia 10 de febrer del 39 al centre de resistència de la Cosa Bona, i este punt excavat, això em va costar moltíssim veure, que és el lloc on va anar construït un niu de metralladora, però que no va donar temps a acabar. Este està ara mateix en el terme d'Olocau, d'acord? És visible, com encaixa perfectament en les mesures que tenen un niu de metralladora, crec que són 6 metres per 3. Passa? Bé, nosaltres no s'ha elaborat, sí que és cert, un treball arqueològic, però no del conjunt. Aleshores nosaltres el que pensem és donar una proposta a com seria un model de centre de resistència del sector Llíria. Per fortuna conservem molt bé el centre de resistència de la Cosa Bona, que és este que està així dibuixat, en el que està composat per un niu d'observació, un niu antiaeri. Antiaeri vol dir que està amb una cúpula de formigó fortificat, d'acord? Per aguantar bombes de fins a 50 quilos, en l'època normal, de 50 quilos era un saquer de Portland, que està connectat a través d'una sèrie de treball molt ben fet de galeries subterrànies amb elements de suport, que són els nius de metralladora. Este en concret és el punt d'observació, d'acord? Joan Capdevila, que és el que elabora el manual per a la construcció d'estos centres de resistència, diu que és fonamental sempre l'observació de l'enemic, d'acord? Este és un dels elements principals. Este està transformat al llarg del temps com un aljub. Este també no estava fet, sinó que l'amo de la parcel·la l'aprofita per a poder emmagatzemar aigua. Com s'accedia així? Passem la foto. Bueno, estos són els nius de metralladora, que donen accés a través d'una galeria subterrània, a través de les galeries subterrànies. Així tenim una horitzontal, i esta vertical, que a través d'una escala de grapes s'accedia al punt més elevat. El fet que estiga dins d'una muntanya fa que qualsevol atac aeri no causa baixes. Pot causar una baixa material, però una baixa humana. I, òbviament, una sèrie de sistema de trinxeres, que és múltiple, és a dir, no és una trinxera, és una sèrie de conjunt de trinxeres que cada trinxera tenia la seva funció. Passem? Bé, conclusions. Sobretot, el que nosaltres volem incidir és en el protagonisme de Llíria davant d'una possible debacle de l'XYZ. En el moment trenca l'XYZ, un dels primers llocs que va trobar-se l'enemic és Llíria. I Llíria, com he dit, és l'accés directe a València, per tant ha d'estar plenament fortificada. La segona, que el terme de Llíria conserva quasi la totalitat de tot el projectat. Estem parlant d'un 80%, no coneguem si tot el projectat està encara en peu, encara falta molta investigació, sobretot sabem que hi ha hagut moltes transformacions de finques, demà veurem alguna en la visita, però jo crec que nosaltres pensem, i crec que estan les dades ahí, que es tracta d'un dels millors i nombrosos conjunts de la Guerra Civil que es troba a tota la província de València. Per tant, és un potencial referent, a dia d'avui no, perquè falta un estudi arqueològic molt gran i una posada en valor per part de l'administració,
però estem davant d'un patrimoni que pot ser referent a tot el País Valencià en el patrimoni de la Guàrdia Civil. Òbviament després és un treball arqueològic sobre tot el conjunt i és el que també ens confirmaria aquest model de centre de resistència del que hem parlat. I també trobem una singularitat que no és compartida, per exemple, a la zona de la línia de Buscarassols, és que tots o el 80% dels elements que són conservats es situen en muntanyes. Muntanyes que no són aptes per al conreu, no són aptes per al cultiu, i això és, aquest element, l'element orogràfic, és el que ha permès la seva conservació. Se'n recordeu d'aquesta línia zig-zag que hem vist i s'ha desaparegut perquè s'han quedat damunt, però els altres estan en muntanyes, demà veurem, no permeten el cultiu, per tant, se deixen allí i no molesten. Això és una singularitat que tenim allí, òbviament, i compartim amb altres municipis. I ja l'últim, fer una crida a l'administració per a la seva conservació i ús del patrimoni, perquè aquest patrimoni que no s'utilitza s'abandona, s'oblida. D'acord? Si li donem una utilitat, sempre va tenir una funció, no? Sempre va estar present. Nosaltres no tenim cap mena de perill, perquè he dit que estan localitzats i estan situades en llocs on no se pot construir, on no se pot cultivar, però el cas de Sant Andreu Benajer és un cas bastant alarmant de lluita contra l'administració. Jo no sé si ho sabeu, però allí sí que volen fer una sèrie de pais que volen trencar tot el conjunt. També ja que fem molta tasca de manteniment, de conservació, davant l'acció antròpica, és a dir, l'acció que fan els homes, el de vandalisme, allí trenquen, roben detectors de metalls. La línia de Llíria, igual que la resta, no hi ha res perquè no va mai entrar en activitat. La línia de Sirena s'aguanta, per tant no van a pagar res. Però aquesta acció antròpica amb detectors de metalls, etc., el que fa és que molesta de cara a un possible potencial estudi arqueològic del conjunt. I meteorològic, evidentment, perquè sabem que són jaciments que estan a l'aire lliure i, evidentment, l'acció corrosiva de l'oratge també fa. Llíria és el primer exemple turístic sostenible en la província, que data este monolit que explica un poc el niu de metralladora de Sant Gerard, es va fer a febrer del 2015, però, evidentment, destaca sobretot el cas d'Almenara. Almenara és un referent i ha de ser un referent dins de la conservació i la utilització d'aquest tipus de patrimoni. El tipus de patrimoni que ensenya, ho ha dit Julio, de matí, perquè també Esteban, que això ens té que permetre conèixer-nos a nosaltres, conèixer la història molt present. Avui en dia, desgraciadament, estem davant de la ignorància, una ignorància molt gran, que permet diversos comportaments que són detestables, però exemples com este és el que va permetre la conservació i el manteniment de tot aquest conjunt que per a nosaltres és una riquesa patrimonial. I ja, finalment, vull agrair a José Durban, a Esteban Clemente i a Servidat, perquè m'han ajudat molt en tota la investigació que porta a terme, amb dades, documentació i informació, i després les referències que segur que en falta algunes. Així que moltíssimes gràcies per la vostra atenció i gràcies. Demà visitarem part del sector Llíria,